Garrotxo Domus és un servei que assessora i acompanya els propietaris de forma personalitzada durant tot el procés de reforma a través de l'assistència tècnica, administrativa i financera. Transformem el procés de reforma tradicionalment lent, complex i en certa manera incert en un procés simple, assequible i de qualitat. Des de la Fundació Europeis volem compartir l'experiència de Garrotxo Domus amb tots els ajuntaments i comarques de Catalunya i de fet ja estem treballant amb una desena d'ells per replicar el model de Garrotxo Domus. A l'Ajuntament d'Olot estem molt satisfets del funcionament del programa del Garrotxo Domus per diversos motius. En primer lloc, perquè ha permès la rehabilitació de molts habitatges que estaven envellits. En segon lloc, perquè ha contribuït a fer una transició energètica tan necessària en aquests moments. I molt important, ha promogut l'economia local, fent que els instal·ladors de proximitat participin directament en aquestes rehabilitacions. A més, el programa permetrà que ajudes com les del Next Generation arribin a la ciutadania, arribin també a la nostra ciutat i comarca.